Pregunta senzilleta, Ostras. Hola. El payaso, si hablamos del payaso, hablamos del clown. Hòstia. Hòstia, jo no en sé d'això, tio. Què és el pallasso, hòstia, tio. Per mi una forma de relació amb l'entorn i amb el món. Per mi és un espai de joc i de llibertat com no tinc a cap àrea de meu. Pero bueno, el payaso para mí es una persona que sabe exponer su ridículo en escena y... De tot, a la vida. I que converteix les coses quotidianes en absurdes i l'absurd en quotidià. Aquesta per mi és la clau, però... El pallasso és, jo crec, l'ésser més lliure que conec, en definitiva. És un espai de lo més boig. Vehicle, sí, jo m'atreviria un vehicle de transmissió de tot tipus. Sexual, sentimental, personal... Però pallasso... Per mi pallasso és el que fa veure la realitat amb uns altres ulls. El que fa com de mirall, de tot. Hacer reír con él. Hacer fuerte su debilidad de alguna manera, ¿no? Crec que en certa manera és com que he trobat el lloc. Vale, era això. Era això, El que jo estava buscant i tal, és el pallasso, Divertimento. És imprescindible. Divertimento des d'on sigui, però passar-t'ho bé, tio. Que pugui pixar-me de riure de coses que fan els meus companys. Això m'agrada, és divertir-me, riure i jugar. Wow, wow, wow.